nuestro grupo parlamentario ha presentado una propuesta en el Congreso para prohibir los indultos a aquellos que dieron un golpe a nuestra democracia. Sánchez no quiso contestar hasta en 4 ocasiones cuando se le preguntó en el Congreso sobre indultos a los independentistas encarcelados. Consideramos el principio de igualdad ante la ley de todos los ciudadanos como regla básica del Estado de Derecho y rechazamos la concesión del indulto o de cualquier otra medida que suponga un privilegio para aquellos que resulten condenados a causa del golpe a la democracia del 2017. Esta moción que presentamos es para que se traslade al Gobierno central el rechazo de la concesión de un posible indulto a los encausados por el golpe separatista en Cataluña. Creemos que no se debe utilizar los indultos para ningún tipo de privilegios a los políticos. Jo trobo que presentar aquesta moció té una clara intenció de provocar, és aquesta política de provocació xulesca i en el fons tan poc humana que vol practicar Ciutadans. No reconeixo jo com a mínim la legitimitat del tribunal que està jutjant els presos polítics catalans, no li reconeixo cap legitimitat per jutjar-los i per tant ni per absoldre'ls ni per condemnar-los. És un tribunal de l'estat espanyol del qual jo no em sento ciutadà. Abans que qualsevol judici de la ciutadania, que també els ciutadans tenen la possibilitat a les urnes d'exercir aquest judici, primer ha d'anar la llibertat d'aquests presos. I per tant demanar-la i sobretot denunciar aquesta política de tan baix nivell i tan poc humana que està fent Ciutadans, però que en el fons és una estratègia que va des del cap de l'estat espanyol, des del rei, fins als propis jutges espanyols que han mantingut aquesta presó preventiva sense cap mena de fonament. Vostès en aquesta moció només parlen d'un tipus d'indult. I a més ho fan d'una manera que nosaltres hem batejat com la moció Spielberg, perquè encara hi ha un judici que molts creiem que no s'havia d'haver produït mai, que encara no hi ha una sentència i vostès ja s'anticipen a la sentència i a més demanen que no es pugui fer l'indult. No entenem doncs que vinguin a fer això si no és perquè són vostès alumnes avantatjats d'aquest mandat i el que busquen és un titular. Busquen un titular que els quedi bé i que els hi doni peixet. És un curiós atac de dignitat per a la Constitució que no només vetlla per la integritat del seu territori. És curiós que aquest atac no esdevingui davant de les reiterades condemnes per tortura i vulneració dels drets socials i polítics, que també contempla la seva Constitució. És curiós que aquest atac de dignitat no esdevingui davant dels 60.754 desnonaments comptabilitzats tan sols durant l'any 2018. Si tinguessin un mínim de sentit democràtic, sabrien que no pot existir condemna per un fet que senzillament és fal·laç. Vostès han prioritzat el relat interessat, l'intervenció a la solució i el diàleg. Es troben tan còmodes en la mentida que el que més por els fa és tenir que fer política. Esperem que quan la marea d'immundícia baixi i aflori la política, vostès i el seu discurs buit i només ple d'odi s'arraconi per sempre. Vivim temps difícils, temps de lideratges i de valor, principis de generositat, temps d'alçada històrica, temps de contrastos, on podem veure un Jordi Cuixart a la banqueta d'acusats i mediocres com vostès i els seus socis de govern, governant. Vostès i els seus ideòlegs com l'Arcadi Espada i el Rivera posen aquella piel de corderito que dona la sensació que els importen les coses però que en veritat el que fan és posar en perill la democràcia. Miri, els líders independentistes no necessiten indults i ho han manifestat perquè els líders independentistes, els que avui estan jutjats en aquest judici de la vergonya, tenen el nostre reconeixement i ens sentim orgullosos de les seves paraules, de les seves actuacions, de la seva fermesa i de la seva dignitat. Cosa que no ha passat i segur que vostès no poden dir el mateix d'aquests representants de l'estat espanyol, començant pel rei i acabant per les cloaques de l'estat. Per nosaltres mocions com aquestes i altres que s'han discutit en aquest ple no aporten res. La moció no aporta res a la solució del conflicte polític que viu aquest país. I segon, perquè no ens trobaran en la lògica de confrontació que plantegen vostès i que per nosaltres no serveix absolutament de res. No buscan solucionar res, buscan crispació. Que nosotros estamos provocando, provocación será lo que han hecho ustedes en Cataluña. Han provocado la ruptura de la convivencia en Cataluña. Nosotros no hemos hecho un pacto con nadie, pero ustedes sí que han pactado con los independentistas, con los populistas y con lo más rancio que hay en este país, que son
los amigos de ETA. Aquesta referència desafortunada que vostè ha fet d'aquest pacte amb ETA, no cal que li expliqui la història i la història del meu partit i les situacions difícils que han viscut. Jo li demanaria que retirés aquestes paraules perquè són molt desafortunades. El tema d'ETA, de veritat, o sigui, haurem de demanar a vostès perdó ara mateix per fer ús d'aquesta expressió que acaben de fer. No són conscients, crec, d'aquest país. I quan dic país, dic Catalunya, dic l'estat espanyol i dic fins i tot Europa, perquè també afectava part de França. Ha patit amb això. No podem entrar en això, siguem serios. Volen confrontació? Facin confrontació. Tenen moltes eines per fer confrontació. I ho saben. No és necessari entrar en això, però per què busquem això? Si hem de fer política, fem política i busquem confrontació política amb arguments. Però, sisplau, amb arguments que siguin vàlids